a mi em van començar a seguir perquè era una persona pues, que anava al col·le, després sortia al col·le i anava amb els amics, anava a fer gimnàstica, pues, feia les seves escoles normal. Llavors, a mi em segueixen perquè he fet la vida normal, igual que potser la persona que m'està seguint, saps? Llavors és com que se senten molt identificats amb mi, però aquesta feina m'ha fet canviar la meva vida real. Però tampoc he volgut canviar la vida que exposo perquè m'han començat a seguir per això. Y acá la veo, tiene la mano en la rodilla, wow, qué clase meneo. Hipnotizado, yo todo se lo costeo. Quería un perreo, el DJ puso el conteo. Uno, dos, tres, cuatro. Llavors és molt complicat ensenyar una vida quotidiana sense tenir-la, perquè jo realment no m'aixeco, vaig al col·le, quedo amb els amics i faig un extraescolar, sinó que m'aixeco, miro el correu, miro el que m'ha dit el meu germà, gravo les campanyes que he de fer aquell dia, vaig a un rodatge, vaig a un altre, faig la meva vida, pues, jo què sé, d'anar al gestor, d'anar a Hisenda, de no sé quantos. Llavors, el tu ensenyar una vida normal sense tenir-la és molt més difícil del que sembla, perquè realment no és que te l'estiguis inventant, però és que l'estàs mig forçant, perquè realment no la tens. I am so obsessed, I want to Julio touch your Machado, body. Estaba ni en la cama, she would let Open up, make I see, would let Come on up, one, two, three Look like a bad man, you know És com que ara les xarxes s'han potenciat tant en aquest sentit i i han canviat en el sentit de que ja no només es fan virals els vídeos de la gent que es dediquem en aquest món, sinó de que poder la teva filla està fent un vídeo i d'un dia per l'altre no sap per què, se li ha fet viral i l'està insultant un piló de gent. Llavors aquesta persona no sap com gestionar aquests sentiments, perquè primer la veien els seus 2 primers amics i d'un dia per l'altre aquell vídeo se li ha fet viral i hi ha 10.000 persones insultant-la. Doncs òbviament aquesta persona no sap gestionar aquests sentiments i rebo molts missatges de gent que no sap com fer-ho, que no sap per què l'estan odiant tant, no saben per què s'estan rient de la seva boca, de les seves dents, de les seves orelles, de la seva manera de parlar, no entenen per què se'n riuen d'ells i no saben com acceptar-ho, i hi ha molta gent que no ho pot suportar i al final doncs se'ls emporta. Jo quan entro a TikTok i veig a nens de 7 anys, 6 anys, 5 anys, quan em venen bebès a les firmes, dic, com pot ser? És que com pot ser que em coneguis? Però si tens 4 anys, no ho entenc. Llavors, quan ja veus que des de tan petits, és que neixen quasi amb un iPad a la mà, saps? O amb una tablet. Com li fas entendre a la mare que aquest bebè poder, després d'aquí 6 anys, és esclau de les seves xarxes? Per mi sortir de casa, per mi és un món. Et pot semblar una tonteria, sí que tinc 19 anys, però és que em crea una... Ja el simple fet d'anar a certa festa d'aniversari que hi ha gent que no coneixes. Jo ja estic amb ansietat, apretant-me les dents tota la nit, la meva parella diguem-me, amor, que no puedo dormir porque escucho tus dientes apretarse, sempre. O ja amb ganes de vomitar, amb marejos... Al final és com que t'has acostumat tant a que tot el que tu dius hi ha gent que ho jutja, que quan tu coneixes algú no t'atreveixes a ser tu mateix pel que puguin dir. O després te'n vas a casa i dius, ostres, és que no sé si el que he dit ho poden malinterpretar i llavors poden fer un vídeo i em poden dir X coses. Al final és com que tu mateix vius amb una pressió de no fer X coses perquè no et diguin altres, que ja ni vols conèixer gent, perquè dius, és que per estar amb aquesta ansietat tot el rato, quan conec algú no vull conèixer ningú. Aquí a Andorra, per sort, no em passa. Jo crec que la gent té molt més interioritzat i jo puc enfocar i no passa. Jo vaig pel carrer i em demanen fotos amb molt de respecte, no em segueixen pel carrer, no em segueixen fins a casa, no m'esperen a la porta de casa. Llavors, en aquest sentit, jo vaig notar una tranquil·litat al viure aquí increïble. Jo quan surto d'aquí em dona ansietat perquè no vull tornar una altra vegada el mateix. A mi que em prenguin pel carrer em dona igual, però que no pugui estar tranquil a casa, doncs no m'agrada. Criminal, ese te parece pelicular, para iba resulta con la crítica criminal, ese culo para darle matricular, mordirle tatuo a la mandíbula.